Anem camí de les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. Recordem la sintonia, el 105.3 de la FM i radiosantfeliu.cat, la pàgina web des de la qual ens podeu escoltar en streaming, o si no, doncs, si no us dona temps o si esteu fent altres coses, ja sabeu que podeu recuperar el programa a través del nostre servei de podcast. Venim de ressaca, ja ho sabeu, ho hem dit al principi del programa, només calia escoltar-me a mi per saber com ens ho hem passat aquest cap de setmana. Doncs bé, avui tenim amb nosaltres, avui dilluns, el Raül Vázquez. Raül, molt bon dia. Molt bon dia, Sílvia. Com tenim aquesta veu? Una mica tocada, eh? A veure, fes-me l'escala, do, re, mi, fa, sol. Ui, do, re, mi, fa... Molt bé, no arribes. Fantàstic. No arribo. Això vol dir que has gaudit d'aquesta festa de tardor, sí, al màxim. N'hi ha que la gaudeixen més o la pateixen, depèn de com es miri, perquè, clar, és moltíssima feina. Uh-huh. Sempre parlem de les entitats, no?, que són l'ànima de la festa, però des de l'Ajuntament, concretament des de Cultura, doncs es fa també moltíssima feina i de vegades és una feina que queda invisibilitzada. Uh-huh. I avui, doncs, li volem posar cara, no? Li volem posar cara, efectivament, perquè avui tenim als estudis de Ràdio Sant Feliu a la tècnica de cultura de l'Ajuntament de Sant Feliu, l'Anna Arroyo. Molt bon dia, Anna. Molt bon dia. Com ens hem llevat, Anna? Bé, tranquil·la. Sí. Ara ja sí, no? Tranquil·la i descansada. Molt bé, doncs l'Anna ens vol explicar una mica com és una festa per dins. Volem saber com s'organitza una festa d'aquestes característiques des de la part més tècnica i no tant des de la part de les entitats. Perquè, clar, són 4 dies de molta activitat frenètica al carrer, que no parem, gegants, bèsties, correfoc... Aleshores, com valores tu, per començar, aquesta festa des de la part tècnica? Des de la part tècnica jo la valoro molt esgotadora, però... És el que tu dius, són 4 dies que són molt a tope cada dia al carrer, són les festes que es viuen al carrer, i això, com ha dit la Sílvia, no es veu la feina prèvia d'abans ni de l'Ajuntament ni de les colles, que també donen molt de sí i que se'ls ha de les colles i les entitats, perquè s'ha de dir que aquest any hi ha hagut moltes més entitats que han participat, a part de les colles de cultura popular. Clar, això és molta coordinació amb cada una d'aquestes entitats. Sobretot ha d'estar tot molt ben quadrat, els espais, Sant Feliu s'està quedant petit. Uh-huh. I això ara ens estem donant compte, no?, amb aquesta festa. Clar, llavors és a dins, són molts nervis, moltes tensions, molt amunt i avall, no? I el antes comença a ser frenètic al setembre, no? El juliol, doncs, bueno, són reunions, és pas com, et penses que queda lluny, i encara estàs allà, era, no?, tornes i dius, madre mia, si ja estem aquí. Sí, i clar, la preparació també és molt frenètica en el sentit que és pa, no? És festa de tardor, i clar, jo no només faig festa de tardor, uh-huh, hi ha altres coses, i és com que tens tot l'altre, l'altre, no? I clar, és bastant frenètic, sobretot al final, no? Però bueno, és també l'experiència et fa agafant, pues, saber, no?, el que has de començar a fer al principi, tu ja tens els teus tempos, no? Uh-huh. I clar, acaba sent una cosa que tu tens molt al cap posada, no? Saps improvisar molt més ràpid que abans, no? L'experiència et dona això, no? Però sí, l'abans és també molt intens. Uh-huh. Quantes festes de tardor portes, Diana? Jo crec que en porto 9 ja. Mira. Que ve de 100 i Barcelona. Hola, ui, em podríeu fer un cercavila. Una colla més. O un especial Anna Arroyo a la ràdio. No, dic en conya, no. A més, jo, bueno, ells ho saben, em quedo sempre molt amb un racó. No soy yo la prota. I per tota la gent de les colles, de les entitats culturals, ets molt coneguda, perquè, clar, és la tècnica de cultura. Però sí, per aquells que ens estan escoltant i no saben què és una tècnica de cultura, explica una mica la teva funció, de què s'encarrega una tècnica de cultura a l'Ajuntament. Bueno, o l'Anna Arroyo, no? Clar, o sigui, a cultura tenim perfils molt diferents cadascú, perquè una cosa és la cultura popular, que és el que jo porto, i l'altra cosa és, doncs, jo què sé, la Setmana de la Poesia, no?, que és el boom així, o el Premi Martí Dot. Això és una cultura més, diguem-ne, no tan popular, sinó molt més en plan tot el que serien arts, no?, tot això. I llavors hi ha tota la cultura que seria els equipaments, no? Llavors tots els que estem al departament estem molt diferenciats. La meva funció principal és, a part de portar festes, tot el que serien les activitats que feu les entitats
sobretot a la via pública i tot el que són les festes de ciutat, que més que festes ja són actes, perquè va de, bueno, doncs Reis, Carnaval, no? La festa de primavera, bueno, perdona, festa Sant Jordi, festa de primavera, la festa d'agost, festa de tardor i Nadal, i així, no? És molt cíclic, és una cosa que, com et deia, ja comences a tenir problema, però clar, ara des de fa un temps tot s'ha burocratitzat molt més. Llavors, jo aquest canvi l'he viscut cap a negatiu, en el sentit de dir que tu abans trucaves, necessito això, això, això i això, no? I venga, tal. Clar, nosaltres no estem parlant d'imports molt alts, llavors quan la llei de contractació el 2017 s'havia d'adequar al 2018 i tot ja era hem de fer una licitació, clar, això és molt complicat i porta molt de temps i això et desborda molt i has de tornar a reorganitzar. Llavors, jo seria com una productora d'eventos a lo grande. Jo puedo hacer bodas, bautizos, comuniones. Però així, eh? Però, sí, què necessites? Camela, camela, no? En plan, però la meva feina en concret és aquesta, no? Que també hauria de ser poder programar. De dir, bueno, pues a veure, perquè tu en el fons ets una servidora pública, és a dir, tu mires per la ciutat i has de mirar que a la ciutat hi ha una diversitat, que no a tota la ciutat li agrada el mateix i que per tant ha d'haver-hi una diversificació d'actes quan són festes, sobretot per la primavera i per tardor. Per primavera hi ha més diversitat d'actes perquè entreu en joc les colles i entra en joc tot el que és promoció econòmica. Són dels departaments grans que funcionem amb un engranatge que funciona i podem donar aquesta diversitat perquè compartim pressupost, llavors és més fàcil. Però quan venen festes de tardor això ja costa més perquè el pressupost només ve de cultura i llavors, clar, costa més, no? Anys abans, doncs, per exemple, fa molts anys, estic parlant, les festes de barri estaven dins de la festa de tardor. Cada barri tenia la seva festa. Ara no, això va fora, no? Clar, això també es nota. Sant Feliu ha crescut molt i jo he vist un canvi molt bèstia i suposo que vosaltres també en aquests últims anys, sobretot prepandèmia i postpandèmia, molt gran. Sí. Vull dir, els actes s'han massificat, no? I la feina nostra doncs és des de controlar que estigui tot contractat fins a controlar que la gent estigui als seus espais, des de coordinar tota la gent que està en aquell moment, aquell espai, i clar, això, quan és una comunió, pues és més fàcil. però una festa... Però una festa... és el que et dic. Clar, jo porto temps i llavors hi ha coses que les tinc al cervell i m'és molt ràpid reaccionar. Però quan no portes això, això t'ho dona també l'experiència a tothom a la seva feina. Però jo destaco sobretot això, no? Que la meva ha de ser una visió molt de ciutat, intentar contentar tothom perquè ens entenguem, sobretot coordinar tot el que seria les entitats que hi participen i que aquestes entitats ho tinguin fàcil i tot que vingui, tenir tots els serveis disponibles, no? Sí, sí. I ens has dit que en el cas de la festa de tardor la comenceu a organitzar al juliol, però com és més o menys tot aquest procés d'organització? Què és el que feu primer o... Bueno, primer ens reunim amb la FETS perquè les colles són les que teniu el monto més gros de programació. La FETS ens passa el que seria la programació cultural i tradicional, perdona, i en base a això construïm el programa. Val? Llavors, els meus companys de l'Ajuntament s'enfaden, però jo els dic cultura va primero i si llueve, cultura se queda con los espacios, perquè... És a dir, com a ciutat hem crescut molt i s'estan quedant els espais i els serveis petits. Això és així. I a partir d'aquí es va fent la festa, no? Nosaltres anem rebent inputs d'entitats, polítics, de qui sigui, del que s'ha de posar allà. Per tant, la meva part com a programadora de festes és força nul·la. Llavors, això va encaixat amb un pressupost. Hem de quadrar el que se'ns demanda amb el pressupost que tenim. Amb això muntem la festa i a partir d'aquí totes les necessitats que calen per dur a terme tots aquests actes, que necessitats equivalen a contractes. No? Llavors ens dediquem, som una màquina de fer contractes, vinga, contrato, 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 i de fet vam tenir la conya de que va ploure i jo vaig dir, això no està contractat. Haurà d'anar per recs.
Perquè, clar, llavors, si plou, vinga, tacatà, no? I, clar, no només és cultura que està allà en el moment, també està comunicació, com la bé sap la Sílvia. Ens hem de coordinar amb comunicacions, hem de coordinar amb la policia, ens hem de coordinar amb neteja, ens hem de coordinar amb la brigada, més amb tots els serveis que hem contractat, no? Llavors es comença així, no? Fent el programa, mirant els diners, fent contractació, i un cop tens això tot embastit, comences a fer reunions de què falta, falta això, falta això, falta això, reunions de coordinació, sobretot amb, que aquí hi ha un personatge molt important que és la logística, que és, com els anomenem aquí, la Mònica i sus Mónicos. Això és hiperimportant i des d'aquí els hi dono les gràcies perquè sense ells molta part de la festa no sortiria, ¿vale? Perquè bueno, treballen a destajo i, sí, sí. I també tenen la festa al cap i això és superimportant. I sense la Mònica, ja us dic jo que la meitat de coses no sortirien. Eh? Sense la Mònica i sus Mónicos, que los Mónicos corren moltíssim. I clar, és tot... Clar, i són quatre dies, com has dit tu, molt frenètics, sí, sí. Tota una feinada, eh? I ara que parlaves de la pluja, clar, si no plou per festes, no són festes. I aquest any també va ploure dissabte pel matí, no? Sí, una però l'any passat no va ploure. No, l'últim dia, la cercavila. Ai, sí, sí, perdó, és veritat, any, si no? és veritat. Com és organitzar un acte? És a dir, si plou, com es prenen aquestes decisions? De, us traslladem aquí, us suspenem? Si plou, en principi tenim el por si acaso, no? I clar, hi ha activitats que es queden fora. Yeah. I en aquest cas és, es busquen espais i, per exemple, el dissabte al matí va ploure. Teníem clar que les Ampes i el Cercavila anava allà, a l'Ibèria, no? Però els castellers, clar, era com, hòstia, clar, com que els tempos ja canvien i aneu seguits un per l'altre, no d'això. Bueno, llavors, superràpidament, amb el Departament d'Esports, tacatà, tacatà. Sí, sí, poden anar, vinga, van al Nadal. Però clar, això és feina de, que ho has de fer ràpid i també dono les gràcies a la Ideira d'Esports perquè fue hiperràpida, saps? I pobra, no sé ni si treballa, no? Des d'aquí, perdona, Ideira, no treballaves, però saps? Vull dir que bé, va anar superràpid, tothom us veu col·locant tocava i, per exemple, la Joan Maragall se'ls va trucar i se'ls va dir, escolta, què esteu fent? Diu, no, no, ens han posat un toldo, segueixen tocant i la gent està aquí. Pues oye tú, bueno. Si aguanten, no? Hi ha actes que és cert, o sigui, uns gegants no es poden mullar, perquè... I menys els de la ciutat, eh? Menys els que estrenen vestits. Llavors, clar, el problema és el que tornem amb això, no? Tenim molts pocs espais per salvar actes. Llavors, bueno, es parla amb les colles, es parla amb altres departaments, no? Per exemple, doncs, hi ha activitats que no es van poder fer perquè no teníem espais. Bueno, es fa el que es pot i sí que s'intenta que tot tingui cabuda. Però normalment el que es fa és, si hi ha previsió de que plogui o està plovent, s'avisa per xarxes, aquí comunicació és molt important, no? S'avisa per xarxes, però clar, hi ha actes que la gent si està plovent a bots i barrals no va. Clar. Per tant, es suspenen i punto. Que comença a ploure l'acte, bueno, jo recordo que ell seguissi, que, madre mia, no ens va caure el diluvi universal, el famós seguici dels contenidors. Efectivament. I, bueno, allò va ploure el primer seguici es va suspendre, després es va fer una va reunió. Diluviar. Va, sí, sí, o sigui, allà estàvem tots, jo em vaig de canviar dos cops de roba, i allà es va fer una reunió amb el regidor, que en aquells moments era el Manel, i després de lo que dijimos, pues se hizo cero patatero. Però bueno, ja passa, ja passa. Es va fer un segon seguici així més. Sí, sí, va ser com, el fem, no el fem, sí, però tal, bueno, i salió lo que salió. Bueno, les colles van passar la mar de bé i els que estaven allà també, ja està, mira, al final... I després també un dels temes que potser els darrers anys ha preocupat més a l'administració és el tema de la seguretat. I des de cultura, per exemple, aquest any crec que ha estat un any que ha anat força bé. Sí, sí, sí. Des de cultura com afronteu això? Us ha preocupat? Des de cultura això ens preocupa molt i de realment, clar, nosaltres som tècnics de cultura, no som tècnics de seguretat. Clar. Tenim, evidentment, el suport de tal, no? I anem amb, sota directrius que ens diuen, no? Però, clar, per exemple, aquest any, sincerament, no ens esperàvem tantíssima gent. Nosaltres vam contractar seguretat per 2.500, 3.000 persones, que és les que van entrar al camp, però, clar, dius, mare meva, és que... Estava a rebentar, sí, sí. Sí, llavors, us hem de dir que, bueno... Com que això són contractes, és el que passa. Nosaltres no podem escollir l'empresa, que això la gent es pensa que jo escollo a qui em dóna gana, o jo o els meus companys, no.
Això va per contracte i qui guanya el concurs doncs és qui fa la seguretat. Per tant, ens trobem que hi ha anys que, bueno, i sí que és cert que amb el temps hem anat augmentant, perquè si recordeu, quan fèiem els actes a la Lluís Companys només teníem controladors d'accés, no teníem seguretat. Teníem un o dos, perquè la capacitat d'aquí, no? La policia també estava, tal, la policia sempre està, eh? Però clar, com que això va creixent, anem fent també més actes, perquè és el que deia, no? Intentem diversificar, que hi hagi més espais, abans només era Lluís Companys, ara hi ha més llocs. Clar, doncs cada cop es necessita més també, perquè doncs fa 15 anys la festa es vivia d'una altra manera, no? I avui en dia, doncs, no sé què li passa a la gent en general, que està o més exaltada o que sabe de todo. O sigui, jo tinc molt clar que, per exemple, amb els temes de seguretat, jo no me lo invento. O sigui, aquí ve gent que en sap i ens diu s'ha de contractar això, no sé què, aquí hem d'haver-hi això, es fa una reunió de coordinació amb els de seguretat, estem els tècnics de cultura allà, està la policia, està la Creu Roja... Clar, jo no em posaré a discutir-li a algú que en sap si són 4 o 5. Però si són 5, són 5. I si calen 6, els hi fiquem, no? Però sí que de fa un temps ençà, i sobretot després de, o sea, de la pandèmia, que havíem de sortir mejores, jo crec que no. Haurem de fer un estudi d'això, però la gent cada cop... Bueno, pues això, no? Que sabe más de todo. Pues yo, ¿por qué no puedo entrar? Ha, la gent cada cop té la sensibilitat més a fora de la pell. I és cert que el que abans passava, que era una festa amb molt, molt bon rotllo, que, ai, té una trompeta, ai, no passa res, ara és com o no? Bueno, aquest any jo he notat que ha entrat moltíssima gent a tots els actes, a molt, però és que fins i tot a les titelles, eh? No és allò que et digui el correfoc, que sí, que estava a rebentar, però a les titelles, al Cercavil, al Cercavil aquest any... La Rambla estava, sí, sí. És que no, pensava, ostres, normalment no hi havia tanta gent, i aquest any molta gent. I, bueno, la gent ha sortit molt al carrer aquest any, hi ha hagut molta gent a tot arreu, i pues, per la nit s'ha notat molt. Tot i que hi ha hagut molta gent, no ha sigut com l'any passat, per entendre'ns. Val? O sigui, jo les nits que he estat ha anat tot bé, no hi ha hagut això remarcables, no? Vull dir, no com l'any passat que feia a vegades por tornar a casa, vull dir, això no. Però de seguretat, sí, sí, nosaltres seguim unes directrius de la policia, de prevenció de la gent de protecció civil, que no és des de cultura que fem així, venga, aquí 5, aquí 2, anem amb directrius, perquè realment els tècnics de cultura no som tècnics d'especialistes en això, però sí que a la casa n'hi ha i ens assessoren. I ja per acabar, Anna, amb tota aquesta feinada, has pogut gaudir d'alguna activitat? Mira, aquestes festes, o... per primer cop he vist l'encesa del campanar. Per primer cop? Està molt bé, des de que treballo aquí. Ostres. Mare meva. Perquè... 9 anys. Em va tocar estar a la porta de l'Ajuntament. I llavors la vaig veure. Molt bé, molt bé. No vaig veure el final, però me'l van gravar i el vaig poder veure. Molt bé, molt bé. Però, mira, de l'encesa vaig gaudir, però actes sencers no veig mai. Perquè entre que vaig d'un lloc a l'altre, et para la gent, no? O sigui, ahir vaig pensar, mira, em donarà temps a veure el final de l'Esbar. Però entre que vaig sortir, i em diràs tu, del Palau Falguera, que no eren ni les 7, fins... Bueno, eren les 7 perquè vam obrir el manòlogo a l'auditori, fins a la part del casal de gent gran, vaig arribar... I ja havia acabat. I dic, bueno, he trigat 3/4 d'hora a arribar. Sí, perquè trobes aquest que te comenta, tal, te encuentras el otro que se queja de... Fa tota la retaïla, no? Tu treballes a l'Ajuntament, pa, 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 pa. I dius, molt bien, senyor, ara mateix no estem per això. Arribes allà, corre, corre, a la salut, no? I, clar, he anat tots els actes així. El correfoc, doncs, vaig veure a trossos, però... No veiem mai actes sencers, els concerts, perquè ens toca estar allà, no? Però tot i així, jo el divendres vaig estar a la Rambla, clar, anava baixant també per Joan Maragall, el Seguici, com que em teniu boja, vés aquí, vés allà, obre aquí, obre allà, doncs pues, mira, no és que no vi nada. Dic, pues debe haber sido bonito, pero no l'he visto. Però bueno, és el que, o sigui, clar, jo les... així de conya, i de... jo les pateixo, no les disfruto, com... però bueno, després et diuen no, molt guai això, molt guai l'altre, i dius, bueno, mira, també veig a la gent de colles que aneu nerviosos, amunt i avall, vull dir que al final és el mateix, vosaltres
feu els actes, però clar, no ho... vosaltres els disfruteu d'una altra manera, no? Mm-hmm. Però bueno, aquest any ja et dic, mira, l'encesa, molt bé. Va agradar. Ah, no, perdó, i la nit de foc. La nit de foc sempre la veig i la pateixo molt. També. La pateixo molt, pateixo molt. Però aquest any els hi vaig dir, ostres, l'he vist com molt menys fuego que altres anys, em van dir, no? Dic, doncs pues no sé, però... Igual t'hi has acostumat. És veritat, és l'únic acte que sempre veig. Mira. Després es queixaran els diables de la salut, eh? Però... Això és favoritisme, eh? Hombre, és mi colla preferida. Compten amb la tècnica de cultura any rere any. Sí, sí. Sí, sí. Doncs, Anna Arroyo, tècnica de cultura de l'Ajuntament, moltes gràcies per estar amb nosaltres i moltes gràcies per aquesta feina que fas. No, i gràcies, de veritat, a totes les entitats, a totes les colles, perquè és la feinada que fan i que tampoc no es veu, que a vegades diuen, ah, és la festa de les colles que se munten su fiesta. Dius, bueno, saps? O sigui, ells també la pateixen i la gaudeixen poc i si fan un dinar al carrer, déjalos, saps? O sea, nos vamos a quejar por esto. Però sí, sí, per molts anys i que, bueno, això, haurem de fer espais més grans, però... A veure, molts soterraments hi tenim. A veure. Sí, sí, però moltes gràcies a vosaltres per fer-la possible, també. Clar que sí. Doncs ja ho tenim, Sílvia. Molt bé. Ara descansa. Això, ara toca descansar. Que vagi molt bé. Adéu, bon dia.